Perdó, em volien dur un record del meu últim monòleg. Catalans, catalanes, Moisès, que com tu tampoc podré acabar de conduir el meu poble fins a la terra promesa. Me'n vaig. Què us pensàveu? Que posaria els meus interessos per davant dels interessos de país? No respongueu. Era una pregunta retòrica. No ha estat una decisió fàcil. Sobretot per en Junqueras, que ja es veia de president. Ei, per mi tampoc no ha estat fàcil. Volia portar la nau cap a Ítaca i, en canvi, la tripulació m'ha llançat per la borde. Per la borde de l'Anna Gabriel. Quina noia més eixuta! Tant de bo la vida la tracti tan malament com el seu perruquer. Sembla que era ahir quan aquell senyor que tenia tics i que no recordo com es diu, em va demanar que fos el seu hereu. Des d'aleshores he passat moments de tota mena. Alegries, tristeses, èxits i durants. I alguns moments de disbauxa, com la nit electoral del 2010, quan en Quico es va prendre un xupito de Melody i va intentar fer un calvo al balcó del Majestic. Oh, quins temps aquells. M'emporto una maleta plena de records i una esquena plena de punyals. No sé si he governat a gust de tothom, però el que sé és que durant tots aquests anys he mirat de governar fent cas al meu lema. Cap fred, cor calent, cintura sola, la media vuelta, danza cuduro. Crec que he barrejat coses ara, en fi. No m'agradaria acabar sense agrair-me els serveis prestats, que aquí sembla que si no ho faig jo, no ho fa ningú. Avui, però, jo no sóc l'únic que s'acomiada. Hi ha una altra persona que ha decidit fer un pas al costat. Jo també he decidit fer un pas al costat i deixar el Polònia. President, durant 10 anys he parlat com vostè i m'he mogut com vostè. He estat Artur Mas, però sense ser-ho. Per mi ha estat un plaer. Per vostè potser no tant, però vaja, gràcies per la paciència. A partir de la setmana vinent, un altre actor es posarà en la seva pell. O sigui que m'agradaria demanar-li un petit favor. Malgrat que deixi el càrrec, munti algun pollastre de tant en tant, que el xaval s'ho ha preparat molt. També m'acomiado d'una bona colla de personatges. Els trobaré molt a faltar. I els companys, encara més. Hi ha un proverbi que diu, quan riem, estem a prop dels déus. Jo no crec en els déus, però crec en el riure, que allarga la vida. Us desitjo que rigueu molt. Catalanes, catalans, gràcies i fins sempre. Visca el riure i visca Polònia. Amb il·lusió. Soy un inmigrante socialista, musulmán y trilirí. Ahmed Hadidi, homosexual. ¡Hola, hola! Still don't know what I was waiting for. And my time was running wild. A million dead-end streets. And every time I thought I got it made, it seemed the taste was not so sweet. So I turned myself to face me. I've never caught a glimpse how the others must see the faker. I'm much too fast to take that test. Changes. Turn and face the strain. Changes. Don't wanna be a richer man. Changes. Gonna have to be a different man. Time may change me, but I can't trace time. Be asymbolic, my friend. Escolti'm, amb el·les hi ha.